En nom del subgrup parlamentari de Solidaritat té ara la paraula l'il·lustre diputat senyor Antoni Estruvel. Senyora presidenta, consellers, abans la diputada Judit Carreras parlava de si havia de comptar fins a 10 o fins a 20 abans de fer la seva intervenció per controlar-la bé. Jo no sé si a mi me servirà arribar a 1939 o 1714 per arribar a controlar-me, però en tot cas el voldria dir que la sensació que dona sentir aquest discurs crea una immensa pena, crea una sensació de pena. Miro d'entendre-ho des de tots els punts de vista, però realment, quan la diputada García Cuevas parla d'idioma impuesto, la veritat és que no sé per on mirar-ho. Ja sé que vostès estan davant del seu tema estrella, ja sé que vostès s'han de lluir en un dia com avui, però pensi que aquí hi ha un país que té un idioma propi, mil·lenari, que ha estat molt maltractat per la història i que encara en molts àmbits pateix d'una indefensió flagrant. Aquestes proposicions que hem sentit avui realment m'ha semblat que estava en un concurs de competició espanyolista, és a dir, sembla que vostès competeixin per ser més espanyolistes. Per tant, no ens vinguin aquí a vendre la moto d'imposicions, perquè aquí sabem molt bé en aquest país el que és una imposició. I quan el diputat Rivera parla de que és que ja som els majoritarios, realment em poso una mica a tremolar. Què vol dir majoritarios? Vol dir que ja han fet la feina? Què vol dir? Tots dos s'obliden, i el diputat Bosch ho ha dit molt bé abans, dels centenars de lleis que s'imposen a través del castellà, que el castellà s'imposa en aquest àmbit del codi de consum, en què se'ns obliga el castellà. Això semblen oblidar-ho, semblen que no ho vulguin veure. És que realment no sé què hem de dir perquè vostès no distingeixin entre els idiomes que es poden imposar i idiomes que no, idiomes seriosos, idiomes que no, idiomes oficials, idiomes no, idiomes mereixedors, idiomes no, idiomes colonials, idiomes no, idiomes que sense un estat és lògic que necessitin una protecció, perquè vostès no dubten mai dels drets dels idiomes amb estat. En canvi, sembla que els que no tenen estat són liquidables. Però quan s'intenta posar al mateix nivell el català que el castellà, vostès es posen molt nerviosos, surten amb allò de defensores de la libertat, surten amb allò de les imposiciones. Jo voldria llegir un tros d'un petit text que ens ha fet arribar el grup Plataforma per la Llengua avui. En el supòsit que s'aprovés la comunitat lingüística, les dues proposicions que fan vostès, la comunitat lingüística catalana seria l'única de tota Europa de dimensions semblants que perdria l'obligatorietat de l'etiquetatge encara en procés d'aplicació i la disponibilitat lingüística, cosa que significaria una discriminació excepcional en el context dels països de tradició democràtica. Perdó que hagi llegit tan malament, però no m'he pogut mai educar en català. Prou bé. Per tant, jo penso que és important que tinguem en compte la realitat, i la realitat no pot agradar a una persona que vol ser justa amb les situacions de les llengües. És que no pot ser agradable ni veient el comportament del govern. Si el mateix govern no aplica el codi de consum en favor del català. Fa 4 mesos aquest Parlament va aprovar en sessió parlamentària del 15 de març una proposta de resolució
de Solidaritat Catalana per la Independència, en la que es va aprovar que el Parlament de Catalunya només compraria productes etiquetats en català. Aquí hi ha l'ampolla de Melocotón, l'únic que podem comprar en el Parlament de Catalunya només etiquetat en castellà, perquè veiem com s'aplica la llei en aquest país. Per tant, estem davant d'una indefensió molt gran, molt més greu del que vostès diuen. Estem davant d'una situació en què vostès parlen de sancions. I els 700.000 euros amb els quals vostès en el País Valencià han multat Acció Cultural del País Valencià, això no és una gravíssima sanció en el camp de la cultura? La multa cultural més important de la Unió Europea dels últims 10 anys l'han aplicat vostès en el País Valencià contra una cosa cultural. I això sí que és greu. Senyor diputat, haurà d'acabar. Moltes gràcies. Només acabaré dient que jo he fet el no vull pagar a les autopistes. I aquí tenim el conseller d'Interior. Voldria dir-li que les úniques notificacions que he rebut per part de Trànsit de Catalunya, les úniques que he rebut fins ara, han estat únicament en castellà. Gràcies.